ni la pandèmia va impedir que l'any passat es pogués celebrar la cursa de trail Montcal Run. Aquest any arriba ja a la 6ª edició i ho fa amb moltes novetats. Ens els marquem i hem marcat un circuit d'una marató, que són uns 40 quilòmetres, doncs que són molt exigents i per als valents i les valentes que tingui ganes doncs, de conèixer els peus d'en Cinto, d'en mossèn Cinto, no? La Mare del Món, i part també de l'Alta Garrotxa, doncs els encantarà el recorregut. Després, doncs, tenim un circuit també doncs, que és una mitja marató, uns 21 quilòmetres, també superdivertida, molt corredera, però també exigent, tècnica. Els assistents també tindran l'opció de pujar a Santa Magdalena en un sprint de 9 quilòmetres, una prova explosiva que es pot fer corrent o caminant. També hi tindrà lloc la cursa infantil Mini Montcal Run. El caliu, però, s'anirà cuinant durant tot dissabte amb una fira esportiva al recinte esportiu, així com una xerrada col·loqui sobre l'esport i les curses populars als pobles. Corredors, ara mateix estem creuant els Pirineus, tenim gent doncs, que ve doncs, de Ceret i de Perpinyà fins i tot, gent que ve de les Illes fins i tot, com que ens anem movent molt tots, no? Amb moltes ganes doncs, de cursa i de gas, que dèiem, la gent doncs, quan sap que una cursa doncs, és una festa esportiva, no? hi ha carinyo, hi ha ganes doncs, a l'hora de preparar-la. La cursa comptarà amb 8 punts d'avituallament i molta aigua per la calor. I parlant d'aigua, els participants tindran entrada gratuïta a la piscina del poble un cop acabin la cursa. Cada any es pretén anar superant les inscripcions. De fet, aquest any ja són més de 200 inscrits.